l'ha presa per oficialitzar la seva candidatura a la batllia de Calvià per al Partit Popular. Avui capvespre es reunirà el Consell de Direcció de l'Ens Públic per elegir d'entre els seus membres la persona que substituirà Ruiz al capdavant de la direcció d'IV3. José Manuel Ruiz va ser elegit pel càrrec al Parlament Balear el 6 de març de 2012.